T'estàs fent gran. És un problema d'erecció? No. Veus? No tinc talent per la teràpia, no. Podria fer-te fracassar encara més. No. Està bé, està... què em passa? Doncs, no sé, he perdut una mica el desig, però això es pot canviar, no? Canviar això? No, no es pot. Jo avui tinc un dia molt dispers. A veure... Què seria el contrari del sexe? No pensis, el primer que et vingui, el contrari del sexe. No sé... No pensis, el primer que et vingui. La Martínez, tocant l'acordió. L'acordió? No t'agrada l'acordió? A mi m'encanta. Sí que m'agrada, sí. Pensa en l'acordió. Sent-lo. Com són les seves notes? Cada nota... Veig gent morint. Què més veus? El seu tiet. Com si m'ho hagués de fer amb el seu tiet. Això està molt bé. T'excita el seu tiet? No, home, no. Si m'excités no tindria problema. T'agradaria que t'excités pensant en el seu tiet? No. No, veus, sóc patètica. Sóc patètica, no tinc talent, ho he d'assumir, ja està. No, està bé. Ho podem canviar, ho podem canviar. No, això no es pot canviar. Home, i tant. Tu ets psicòloga. No. Ah, no? Què ets? Psiquiatre. No. Jo treballo en una revista de cuina i a part estic estudiant psicologia. Quin curs? Segon, només. No sé, no... Ho he d'acceptar. No tinc talent per la teràpia. No vull fer més teràpia. Molt bé. No. Ho estàs fent molt bé. M'has fet descobrir que era l'acordió com destrampava. Jo confio molt en tu. Què em diries, a veure? Tu què creus que et diria? Em diries... Pensa un lloc idíl·lic. Jo diria... Pirineu. I em diries, què veus? La Martínez, vestida d'excursionista. I tu em diries... respira-ho. Molt bé. Fixa-ho. Sí, m'ha anat bé. Sí, no? Sí, sóc bona, no? Uau, moltes gràcies. Què passa? Vine. Però és que tinc fred. No. No, sí. Tanca la finestra. No t'agrada com el Pirineu, eh? Quan anàvem d'excursió al Puigmal, te'n recordes? Va, sisplau, tanca la finestra, que tinc fred. Ai. Ja em surt? Uau. Vine. No. Vols dir que tenies ganes de follar? Ara no. Grans ties bones que hagin tocat l'acordeó. M'entens? Alguna cosa intensa per la web. Que la gent l'obri i s'exciti. Que la gent vulgui obrir la web com per vici. Que ho hagin de tractar com una addicció, que hagin d'anar a l'especialista. És que sento una nota, o veig l'acordió a casa, i voldria matar. És que no hagués pogut triar un instrument més irritant que l'acordió. La gaita, la gralla, el taladre... Parlem de la web. Però per què no toca la flauta travessera, l'arpa? Coses fines. La relació està morta. Home, no, té vida encara. Un cadàver en vida. No. M'he d'esforçar. Si m'esforço... Esforçar-se és de perdedors. L'esforç només t'allunya del que vols. Però és igual, perquè la parella fa anys que no existeix. La teva. Com a concepte. Jo no crec en la parella. Per això no entens, per què has de creure-hi per tenir-ne. La gent obre el web i creu. El so d'un tren. Un tren simbolitza un viatge. Sí, un viatge. Un viatge interior cap a... Cap al canvi. La gent vol canviar, saps? Si vols canviar, has de poder canviar. Sí? I per què vols canviar? Perquè veig el seu tiet. O sigui, m'ho estic fent amb ella,
i veig el... Només hi ha una solució. Que li diguis. Però no estic sol en aquesta lluita, oi? A tu també et fa vomitar. Si la meva nòvia toqués l'acordeó, li rebentaria allà mateix. Una mica de respecte. Els homes no se'n respecta. No se'n respecta? No se'n respecta. No se'n respecta. Parlem de la web? Parlem de la web. Com? No t'agrada la música? Diguem que últimament valoro molt el silenci. Últimament valores molt el silenci. Últimament valoro molt el silenci, sí. Crec que si sabem estar bé en silenci és que estem realment bé, saps? Què és el que no t'agrada exactament de l'acordió? El so i el gest aquest com de munyir, diguem que no m'entusiasma, saps? I què vols que faci? Què proposes? Que el venem. A partir de 700 euros hi ha arpes. L'arpa és maca, no? L'arpa? No. No penso tocar un instrument ridícul com l'arpa. No. Abans ens separem que vendre'm-el. Home, no sé, és que si em diguessis que no follem bé per l'acordió o... Ah, és això que penses? És que quan ho fem em ve la imatge del teu tiet. Què diu la psicòloga aquesta? Uf, que això no es pot canviar. I el Ferrer? Que tinc raó, que és el pitjor instrument que existeix. Diu-li que vingui. No, no vindrà. Tu hi veus excursionistes sexy, aquí? O sigui, tipus samarreta suada, olor de sexe. Sí. Tipus que es troba la samarreta i es comença a banyar nu al riu i es toca. Sí. O sigui, tu no veus una tia que se t'acosta i et baixa els pantalons lentament? No. Doncs jo sí. Home, no pots canviar, abans has dit que no. I tant, que pot canviar. No, home, no es pot anar canviant així com així, això és de xacatero. No, la vida és canvi. T'ha agradat? M'ha excitat. A veure, un moment. Jo he de reconèixer que com a instrument té un interès, sí. A nivell musical sí que té alguna cosa. Ho dius per dir? No, de veritat, sí, m'ha fet veure que té com un rotllet, sí. Ho veus? Canvies fàcil. Això sonarà a la nostra web. Brutal. Pur sexe. La Martínez tocant, la gent addicta, enganxada a l'ordinador. Uau, m'encantaria. Com ho veus? Molt bé. L'acordió és cool. No?